jo no, però no m'ho sé. M'estic avorrint. No t'agrada el còmic? Això és per a xiquets. Si almenys estiguera així el Cendrós. Ei, Cendrós, arribes tard. És que la mare m'ha anat a escurar, passar l'aspiradora, fer la compra i anar a la tintoreria. Que treballador, el Cendrós. Em pensava que no arribava a l'examen de literatura. Ja l'hem fet. Joan, s'estan quedant amb tu. Vola, això és un assumpte entre el meu germà i jo. No et claves o no et crides. M'has portat el berenar? Així és fent. Amb això no tenim ni per a començar. Segur que la mare t'ha portat alguna cosa més. No, torneu-me la motxilla. I això què? És meu. Què porta? Lletuga, tomaca i espàrrecs. Vegetal? Ah! T'agafa això prestat. Això ja és tot el que tinc. No et preocupes, vaig a recreatiu si t'ha canviat. Però és el que necessites. No m'alces la veu. No ho faig. No em crides. Àlex, jo. No, les ulleres no. Una altra volta no. Aleshores és el que has de fer. No queixar-me el que fa el meu germanet. Torna-ho a dir. No queixar-me el que fa el meu germanet. Ara del revés. Germanet meu el fa que del queixar-me no. Ai, sí m'agrada. Anem-nos-en. Tindre un germanastre com el Cendrós és com anar a un parc d'atraccions. Cendrós, Helena, què fas per terra? estic buscant les meues ulleres. Estan per així? Crec que ja està estafant. Perdona, No et preocupes, a casa en tinc més. Com me les trenque 3 voltes per setmana. em pensava que no arribava a l'examen. Jo també. Quina casualitat, Quina casualitat. Vinc de l'Institut de la Joventut. Jo de la tintoreria. M'han donat una beca per anar-me als Estats Units aquest estiu. Per anar-te'n quan? Després demà, després de la festa fin de curs. Que bé, que bé. Per cert, puc demanar-te un favor? Tu a mi, un favor. Es tracta d'una cosa molt especial. Demana'm el que vulguis, el que vulguis. Demà penses anar a la festa? Sí. Tens parella? No. T'agradaria anar amb Espinosa? Sí. Espinosa. M'ha demanat que t'ho diguera. Però i tu, amb qui aniràs? Havia pensat anar amb el teu germà. Àlex? Però si ell té la boca plena de càries. Creus que farem una parella? Sí, com va donar un tiranosaurus rex. No hauries de ser tranquil·la amb el teu germà. Però jo estic destrossat. A aquest germanastre teu, algun dia que jo no estiga berenant, li trencaré la cara. Destrossat per Helena. Helena? Per què sempre que estic davant... Avelina, amb la meva personalitat cautivadora, no ha volgut dir-me cap pregunta de l'examen. Crec que m'he perdut. I jo crec que m'he enganxat. Necessitem un mogolló de xulles. I que siguin les millors. Això us costarà una pasta. Tu ets de bon veritat? De Massanassa. Xiques, si en compreu totes, us faré un pack de xulles a bon preu. Quin material tens, baby? El millor, homologat per la Conselleria d'Educació. En la categoria A tenim la clàssica PFT. Paper fixat a la taula, 75% d'efectivitat. Finishing Tawalman, cascos i piles a banda. I l'Special K, que si te la veuen te la pots mitjar. La tinc en 3 sabors diferents. Mari, que guai! Són supercares. Però no és una rebaixa. Però vosaltres sabeu tot el temps que m'he passat treballant? Si m'ho sé tot de memòria. I en la categoria B què tens? La xulla Kleenex, d'usar i tirar, només es pot utilitzar una vegada. I com funciona? Saques el Kleenex, estornudes damunt d'ell, és el que posa, l'arrugues i a la butxaca. Quin preu té? Un paquet de Kleenex, 2 caixes de donetes sense caducar. I això què és? Eixa, una botella d'aigua. I com funciona? L'obris, veus i la tapes. Quina flipada, no? Boleta, tens algunes xulles per l'examen de literatura? Per a vosaltres les millors. Em dec alguna cosa? Envia a casa. I a tu dones unes xulles gratis? Que fort! És que voleu unes xulles de física i química. Dona'm 6 paquets de Kleenex. Si em permeteu una observació... No! No hauríeu de copiar. Espinosa, què vols? Abonar-me el gossi? Eres una actuació cultural, deshonesta i socialment reprovable. Saps què? T'assembles a un cosí meu. Sí? Sí, de tant estudiar se li queda cara de nominato. Està bé, està bé. Atis! Jesús, Atis! Jesús. Avelina, com que fa una hora que he acabat l'examen, puc anar al lavabo? No. Per què?
màquina. Sí, encara no sé per què em va suspendre. Aquí no. Achis, Jesús. achis, Jesús. Però què us passa? En el mes de juny i tot el refredade. És el polen. El polen. Passa cada vegada que xupiten entra en casa de Venus. Mari, el polen és superfort. Suportar-lo sí que és fort. Està bé, s'ha acabat el temps. Pareu d'escriure i guardeu les xulles. Què xulles? Pareu d'escriure És que estic signant. i ara agafeu l'examen i trenqueu-lo. Què? Havia tret un 10,2? Què espereu? Trenqueu-lo. Què? No vos trobeu millor? Jo sí. Doña Avelina, trencar l'examen a nivell sorpresa està molt bé, però com pensa verificar-nos? Estiu tots aprovats. Tots vol dir que jo també? Sí. Tia, pensa així de guai a topar. Els guais és wonderful. Això sí, cadascú tindrà una nota segons el seu treball i comportament escolar. És lògic. Avelina, quan vas dir que et llançares per la finestra era una metàfora. I per què no us diu que entrem? Les notes no són el més important. Això és el que li dic a mon pare, però ell opina el mateix. El més important és el que heu après, el que hi ha dins de cadascun de vosaltres. Però no les... Les notes les coneixereu l'endemà, a la festa de final de curs. Aleshores ja poden anar-nos-els. Està bé, està bé. Un moment, un moment. Com és l'última classe i encara no ha sonat el timbre, m'agradaria fer-vos una pregunta. Pujarà nota. Està bé. De tots els llibres que heu llegit este any, quin és el que més us ha agradat? El llibre de família. Molta nota no pujaràs tu. Valen com mi? No, passo. Jo he flipat en la màscara de hierro. D'Alexandre Dumas. Però si no l'has llegit. Però he vist la pel·li i diguen el que diguen, DiCaprio és superguai. Heu llegit algun llibre? a mi m'ha impressionat Cien años de soledad de García Márquez. Per què? Perquè pesava molt. Llegir un llibre és com viure una gran aventura. Jo crec que les aventures no estan als llibres, sinó al carrer. Això és cert, però amb un llibre pots anar molt més lluny. Com si agafales un tren. Xu. A uns altres mons, a unes altres èpoques... La màquina del temps de H.G. Wells. Efectivament. Editada per Empúries, amb 352 pàgines i il·lustracions a tot color. Podem viure una gran història d'amor. O de terror. O jugar-nos la vida creuant un pont. A canvi de què? Per salvar la xica en l'últim moment. Quan van a menjar-se els cocodrils. Com Indiana Jones. Sí. Però això és cine. Cine, literatura, teatre... Tot són finestres obertes a la imaginació. Per això vull que este estiu llitgeu este llibre, Romeo i Julieta. La de DiCaprio. La de Shakespeare. Editorial Bromera. No escolteu? Què? És el llibre, m'està parlant. Ho escoltes? No. I ara, Sí. este llibre és un cofre ple d'amor, de lluites d'espases, de paraules captivadores, que necessiten una Julieta per a ser llibres i un Romeo per a ser escoltades. És de nit. Estem al jardí de la casa de Julieta. L'ombra de Romeo creua el jardí. Els gossos lladren. De sobte... Eric, calle! Només escoltem el cant d'un mussol. Mari, és el teu. Sí? Sí. Ciao! S'han equivocat, no era per a mi. Continuem. Només escoltem el cant d'un mussol. Cucu, cucu. Una suau brisa de l'est fa tremolar les fulles dels arbres. Romeo llança una pedra contra el finestral de Julieta. Julieta ix al balcó i veu a Romeo banyat per la llum de la lluna.
Com has arribat ací? Per quina raó? És alt el mur del jardí i difícil d'escalar. Una mort segura és en tu qui ets si algú dels meus arriba a trobar-te. Amb les lleugeres ales de l'amor, Amb les lleugeres ales de l'amor he saltat aquests murs, ja que l'amor no hi té límit de pedra, i allò que l'amor pot ha d'intentar-ho demà. Si et troben ací et mataran. Ai de mi, tem el perill dels teus ulls. Més, molt més que a 20 espases. Si així doncs em mires, resistiré a la seua enemistat. molt bé, què us ha semblat? Real con la vida mateixa. Entendre, només esquivar-lo. Els xics són un rotllo. Són com els músics. Arriben, toquen i se'n van. Per a mi el xic ideal és ser superguai, superguapo i supertotal. Només demanes les coses. Això és impossible. Pues jo he conegut un xic així. Va, Estàs parlant d'Àlex? Àlex no està mal, però no és ell. aleshores... És que no sé si contar-vos-ho. Mari, per favor. Vinga, va, és de l'Istia, el coneix. És guapo? Qui és? No sé, Com que no saps? és que encara no l'he vist. M'hi has deixat morta a la banyera. Fa un mes que parla amb ell totes les nits. És un espèrit del més enllà, ho veig. Que no, dona, que el vaig conèixer per internet. Això està tan desfasat. Totes nits ens connectem i compartim una habitació. Els dos a la mateixa habitació, Elena, no? Es tracta d'una habitació virtual, un xat. Un xat? Ai, Eva, si no vas pelar en les classes d'informàtica, ho sabrien. El cas és que totes les nits ens connectem a la mateixa hora. Doña Belina, ¿habéis hecho Romeo y Julieta porque le pasa un resumen? Adeu. Adeu. Segur que és escorpió Com ho saps? perquè s'amaga darrere de les paraules. Té monopatí? Sí. Que guai. A l'institut, si no tens monopatí, no eres ningú. Quin és el seu nom? Només el conec per el seu nom en clau. Indiana Jones. Maria, això és de pel·lícula, és superguai. Almenys, deu saber on viu. Sé que viatja molt. M'ha parlat des de Copenhague, Catarroja i Califòrnia. És un cantant de rock? O un venedor ambulant. Ai, de què parleu? De coses molt personals. Unes vegades és molt romàntic i unes altres és tan aventurer. Conta. Per favor, Eva, com pots ser tan xafardera? Si no vols dir-nos, estàs en el teu dret. Ara, si ens ho contes, estarem eternament agraïdes. Ahir em va dir que... Després vaig ser jo la que li preguntar què. Vinga, allà la tens, dis-li-ho. Però com vols que li diga que no l'estime? Mon pare lo diu tots els dies a ma mare. Fa més de 20 anys que estem junts. Mari, això és supercor. No, superguai. Vinga, a què esperes? Estàs segur? Sí. I què fas? Eva, és la quarta volta que em xafes. Jo? No torneu a començar. Si penses continuar fent-lo, avisa-me que no vaig a la festa. Si no va, serà perquè no saps la coreografia. Però si la coreografia és meua. Da igual el moviment que fem. Me l'he inventat jo. Però si no era així, era. M'estàs dient mentidera? Sí, o sigui, sí. Tu sí que ets una supermentidera. Jo? Sí, tu. Hola, no es veus així? No. Ho estàs fent malament. Mira. Què dius? És besar mis llavis molt oberts com si anares a menjar-te una poma. Amua, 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 Oh, que cadascú ho fas a la seva manera. amua. Bé, t'heu portat les coses per a la festa? El menjar negatiu l'he comprat jo. La música? Aquí està. La beguda? Carol, tons de suc. Pinya, poma i taronja. Pinya, pompa i taronja. Bé, jo m'he encarregat de la il·luminació. Què vos sembla? Guai total! Són que ve de la
façana de l'Ajuntament? Són les de la façana de l'Ajuntament. De les ameses, eh? Més o menys. Necessitaràs un vehicle per a portar-me els diners, no? Sí. Mon pare treballa en l'autobús de l'EMT. Passa per l'Ajuntament? No, però desviar la línia prou. Perfecte, me'n vaig. Un moment, què cridem? No Tinc sé. una cita! Amb qui? Amb Indiana Jones! Tens alguna prova? Sabia que em faries aquesta pregunta, crec. Què és això? La conversació antic la nit. M'has deixat morta a la banyera. Ja m'hi ha jacuzzi. Què em dius a la Indiana Jones de l'institut? M'has deixat otra vegada morta a la banyera. És que... Mari, què és això? Ulls se'ls tanca, besum dona. Mont del fila a fin seguiré el club. I què significa? Si les digo al revés, ho sabreu. Ulls se'ls tanca... Què passa? Són quasi les 6. Hem de preparar l'encontre. L'encontre? Cal esperar-lo asseguda, a una actitud femenina, la mirada perduda. Quan Indiana Jones entra, tu l'endogues, deixa que siga ell qui s'acoste. Indiana Jones entra i s'acosta a Helena! He dit, Indiana Jones s'acosta a... Per allí ve algú! Ràpid, seu! Actitud femenina! Mirada perduda! Ja ve, ja ve! Elena, Sí? amb les lleugeres ales de l'amor, Què? a nivell d'obstacles físics, he saltat aquests murs, Com? que a nivell d'amor platònic, Espinosa? servidora. Ets tu? Sí, Quin horror. Esperava altra persona. jo també. Ah, sí? Havia quedat amb doña Avelina per suggerir-li uns canvis de text en el Romeo i Julieta. Però si vols, em puc quedar amb tu? No, gràcies. Aleluia, aleluia. Aleshores me'n vaig. Ah, si veus doña Avelina, dis-li que l'estic buscant. Val. Elena, Hola, Avelina. necessite parlar amb tu. Ara? Em pensava que no m'atreviria a dir-lo a ningú, però no puc suportar-lo durant més temps. Què és el que passa? Això que et contaré no s'ho diria a ningú que no fores tu. És un secret. No sabrà ningú. La situació que estic vivint està afectant la relació amb el meu marit. Jo no vaig fer ningú problema. Tu, el problema és Espinosa. Espinosa? Espinosa? He pensat traslladar-la a l'institut. Per què? Perquè em perseguís allà on vaig. M'espera al portal de ma casa. Em telefona totes les nits. És un malson. No puc parar d'escoltar la seva veu en cap moment. Doña Avelina! O veus? Doña Avelina, estic així? Sobre Avelina. Mari, segur que veu que t'has quedat així? Segur? Això sembla la Gran Via. Per allí ve algú! Elena, estàs guapíssima. Sí? Guapíssima. Hola, Joan. Puc seure? Seure, tens un banc de metres d'ací? He de dir-te una cosa. Ara? És que he quedat amb algú i si veu així al meu costat es pot imaginar altra cosa. D'això precisament volia parlar-te. De què? Jo, Tu? Sí? Què? jo sóc jo. Ja has tardat 15 anys per descobrir-ho? No m'entens? Perfectament. Recordes quan ahir la Belina ens va dir que no ens fiarem de les aparences? Per què no te'n vas al de Salvol a preparar la festa? Ull se'ls tanca, ves un dona. Què has dit? Ull se'ls tanca, ves un dona. Qui t'ha contat això? Qui? Ell. Coneixes el Indiana Jones? Sí. I per què no ha vingut? Sí que ha vingut, però està amagat. On? Per què? És que és molt tímid, per això m'ha enviat a mi. I és guapo? El fill és el més important. I estic totalment d'acord, però és guapo? No sé, això depèn. I t'ha parlat de mi? Contínuament. I què t'ha dit? Que quan passes pel seu carrer, fins els xerres et toquen l'ull. Que l'aire es fa tibi amb el teu alè. I les llambordes viuen cap amunt la teua pell morena. Que bé que parla, és preciós. Crec que s'ho ha copiat. Dice que vinga. De veritat vols conèixer-lo? Clar. A la bici. Gràcies, Joan. Diana, ja vols vindre?
Picchu. No, un Machu Picchu no. Elena. I Joan? De nada. Que amable ha sigut a presentar-nos. Com? M'hauria imaginat que tu eres Indiana Jones. Indiana Jones? Quan estaves a classe mostraves tan diferent com aquesta classe, ara entenc per què no hem de fiar-nos de les aparences. Clar, anem a recreatius. Espera, espera. Pregunta-li per què està tota la nit mirant-me si no vol parlar amb mi. Tatxa diu que per què estàs tota la nit mirant-lo si no vols parlar amb ell. Dis-li que jo mira que em dóna la gana. No estem en un país lliure? Sí, i tant. Diu que ella mira qui vol. Estem en un país lliure, no? Dis-li que si no para de menjar es farà com una vaca. Tatxa m'ha dit que això no té massa importància. M'ha dit que la sobrealimentació... Dis-li que serà una vaca. Dis-li que és un traïdor. N'estàs segura? Sí. Diu que no le cau massa bé. Dime la veritat. Diu que ets un traïdor. Ho ha dit ella, no jo. It had to be you. I wandered around and finally found the somebody who Te conec? No és del que penses. Puc fer-te una pregunta? La resposta és sí. Tens monopatí? No. Quina llàstima. ¿Tens novio? Sí, ¿Es este? sí, què passa? Quina llàstima. Vaja. Què tenim així? Un maniquí del Corte Inglés? Això és la millor tendència, amb la veritat. Què? Estàs sol o vols fer-me gastar saliva? Crec que em menjaràs aquestes paraules. Per favor, no vos baralleu. Elena, per què no te'n vas a prendre una Fanta? Quan parlàvem per internet, deies que els problemes no se solucionen barallant-se. Internet d'això me'n pot, jo no parlo amb tu per internet. Què? I tu, si saps, comença a resar. I tu què vols? Un Kame o un Machu Picchu? Jo és que he d'anar al dentista. Haurien de fumigar tant en tant d'aquest institut. Vos penseu que podeu solucionar tot a colps. Quan no hi ha més remei. M'agradaria tant trobar algú que no pensara així. Però què passa ara? Que ho estàs fent fatal. Per què? No la veus? Així no aconseguiràs res d'ella. Em vas dir que lluitara. Sí, però no passant per damunt de tot el món. És que de sobte, vestit així, em vaig sentir tan... Diferent. Sí, Este vestit pot canviar la teua personalitat si no l'utilitzes correctament. aleshores... No la veus? El que desitja és que li demanes perdó. N'estàs segura? Jo estaré al seu costat. Però ja et veurà. Tranquil, no pot veure ni escoltar el que diem. D'acord. Hola. Hola. Un bon inici. Un poc convencional, però va bé. Continueu. Perdona'm per l'Odales, jo no volia fer-li mal. No passa res. Somriu. No et fies, somriuen totes. I ara què faig? Dis-li que hi ha un tren esperant-vos per anar a Istanbul. A Istanbul? Per què? No sé, això funciona a les pel·lícules. Hi ha un tren esperant-nos per anar a Istanbul. Però tu de què planeta vens? Ja la tens a la butxaca, abraça-la. Jo? Sí, tu. Però què fas? No li agrada. No ho entenc. En les pel·lícules vos agrada que vos sacaron en el cabell. Mira, no si quieres. El Joan, Ni d'on vens. deixa casa. Però lo que se perde més temps en tu. Morena havies de ser. Me'n vaig. Un moment. Tot això ho faig per tu. Per què? Perquè sí. Ja, i què més? És que... És que què? Dis-lo. Em deixis passar? És que t'estime. Això és. I això és que s'ha desmayat. Ràpid, aigua! Elena, què et passa? Què ha passat? On estic? Ens casarem el divendres? Elena, jo... Com saps el meu nom? Dis-lo. Jo... Tu? Ara. Jo... Què? Vinga. Jo... Això em sona. Dis-lo. Jo sóc el teu internauta. Bé! Tu? Sabria que un internauta seria algú molt especial. Crec que ha arribat el moment de dir-me qui sóc en realitat. Què passa? Res. Anna? Sí.
tenies que estar així. Ho sé, ho sé. Bo, de totes maneres, has viscut una gran aventura. Sí, però seguim sent un desconegut per a ella. Això encara pot canviar. Com? Mira la mà dreta, què veus? D'acord, no me l'he rentada. Però... El dit anul·lat. L'anell! He perdut l'anell! N'estàs segur?